Hola, què tal? Molt bona tarda. El Servei de Consum de l'Ajuntament de Terrassa va atendre unes 9.000 consultes durant el 2013, la majoria de les quals tenien relació amb el sector de la telefonia mòbil. Aquest balanç coincideix amb l'inici de la quinzena del consum, amb activitats diverses que de seguida us expliquem. Abans, altres titulars d'avui dilluns 10 de març. Un home fereix amb arma blanca una dona gran i la seva cuidadora i després es suïcida a Matadepera. L'agressor de 50 anys amb problemes de salut mental reclamava cobrar una factura per uns treballs de jardineria. El Terrassa ha golejat 4-0 al Vilafranca a l'Olímpic. Amb aquest triomf, els de Carrillo continuen sisens i deixen ben clar que se'ls ha de tenir en compte pel play-off. Terrassa ha acollit la setena trobada de la dona trabucaire de Catalunya i han participat 150 trabucaires de 10 colles catalanes diferents. El recorregut ha acabat a l'Ajuntament on s'ha fet la recepció institucional. El sector de la telefonia mòbil continua sent el que més consultes i queixes genera el Servei de Consum de l'Ajuntament de Terrassa. El segueixen el de l'electricitat i el sector financer. Xifres que es publiquen coincidint amb l'inici de la quinzena del consum. El Servei de Consum de l'Ajuntament de Terrassa va fer un total de 8.972 atencions durant el 2013, entre visites, trucades i gestions per internet. La majoria de les atencions van ser presencials, mentre que es van atendre 3.327 consultes telefòniques i 387 per internet. El sector de la telefonia mòbil va tornar a ser el que va atendre més consultes, pràcticament un 24% del total. Li van seguir l'electricitat, les queixes sobre problemes amb entitats financeres, comerç, assegurances i telefonia fixa. Febrer va ser el mes amb major activitat, mentre que l'agost i el desembre van ser els més baixos. Pel que fa a expedients, durant l'any 2013 es van obrir 158 expedients de consum, dels quals 42 van ser denúncies i 116 queixes. Per la seva banda, la Junta Arbitral de Consum va rebre 1.234 sol·licituds d'arbitratge, la xifra més alta des de la seva creació. D'altra banda, aquest dilluns ha començat la quinzena del consum, coincidint amb el Dia Mundial dels Drets del Consumidor, que se celebra el 15 de març. L'Ajuntament de Terrassa és qui organitza l'activitat amb un programa que inclou actes molt diversos amb l'objectiu de sensibilitzar els ciutadans de totes les edats sobre la necessitat de practicar un consum responsable i segur. El programa inclou tallers, com aquest de l'Escola Ponent, un concurs diari a la ràdio municipal i la tradicional gimcana escolar del consum. No deixem els temes relacionats amb el comerç, perquè aquest dissabte el centre s'ha omplert de parades amb la tercera edició del Forestocs d'hivern. El bon temps i els preus reduïts han estat dos dels al·licients per comprar. La fira Forestocs d'hivern ha arribat aquest dissabte a la seva tercera edició amb un gran èxit de participació. El bon temps durant tot el dia ha animat la gent a sortir al carrer i a comprar productes de tot tipus a un preu reduït. En total, 35 parades a la plaça Vella i una vintena més a peu de carrer davant de les botigues s'han reunit al centre de la ciutat per oferir els seus serveis i productes en estoc a un preu mòdic, una xifra que supera el nombre de participants de l'any passat. L'objectiu és una mica anar a comprar, és gaudir, no? És unes sensacions, i quan es fan aquestes coses al carrer, doncs es compra diferent que entrant en una botiga. És allò una mica de passeja, tria, remena i compra. També serveix, evidentment, per treure tots els estocs que s'han acumulat al llarg de l'hivern, i el que volem és que sigui un dia festiu, que la gent es trobi bé. Per als comerciants, que han quedat satisfets d'aquesta nova edició, ha estat una bona oportunitat de desfer-se dels productes que encara tenien de la temporada de Nadal. Molt bé, és una jornada molt bona perquè t'apropa molt al client i la veritat, jo és la segona vegada que la faig i la veritat que és molt, molt, molt bona. Estem molt contents, de moment estem molt contents. Ja veurem com acabem el dia. Bueno, és una jornada molt bona i més si es fa a principi de mes. Si el temps ens acompanya encara és més bona, ens passa molta gent, realment es ven molt més que en un dia a la botiga, atraiem més el producte al client final. I a només 300 metres del Forestocs, la plaça Nova ha acollit el mateix dissabte la fira Art Nòmada, on diverses paradetes han ofert productes artesans.
A Manresa ha sorgit una iniciativa per intentar recuperar la desapareguda Caixa Manresa, avui integrada en una Caixa Catalunya pendent de ser subhastada. El secretari general de la SACOT, David Garrofer, reconeix que el model de caixes que hem conegut fins ara ha desaparegut per sempre, però que ha deixat nínxols a nivell territorial o fins i tot sectorial. Garrofer veu difícil una nova Caixa Terrassa, com la que es va integrar a Unim, però reconeix que és un debat que s'està estenent en diverses comarques, això sí, molt discretament. Hi ha espai per fer-les? Entenem que sí. Es poden fer, però no amb els paràmetres antics. Hem de pensar actualment en models tecnològics de gestió, per tant, estructures molt flexibles, i sí que és cert que podem cooperativitzar crèdit i a partir d'aquí crear noves estructures de finançament que no hem conegut fins ara. Per tant, models nous, sistemes nous. Qui tingui enyorances s'equivoca. Jo crec que veurem coses que no ens les podem imaginar. I pot ser que al final això acabi dintre les òrbites també de la gran banca. És a dir, també és probable que la gran banca no deixi escapar aquests pastissos i també els vulgui intervenir. Bé, jo crec que veurem coses molt interessants en pocs anys. Els Mossos d'Esquadra investiguen la mort d'un home de 49 anys dissabte a Matadepera. Quan passaven 10 minuts de les 9 del vespre, els agents van ser alertats que un home estava ferit de gravetat per arma blanca. L'home hauria accedit al domicili d'una dona de 83 anys, que en aquell moment estava amb la seva cuidadora de 33. L'home va resultar mort, mentre que l'anciana té lesions de caràcter lleu. La cuidadora tenia ferides d'arma blanca de gravetat. L'Àrea d'Investigació Criminal de la Regió Policial Metropolitana Nord s'ha fet càrrec de la investigació per determinar les circumstàncies d'aquests fets. Tot i que s'ha decretat secret de sumari, algunes fonts apunten que l'home hauria mort després de l'enfrontament que hauria tingut amb la cuidadora. La periodista Rosa Maria Calaf ha protagonitzat l'acte principal del Dia de la Dona a Terrassa. L'excorresponsal de Televisió Espanyola ha repassat l'actualitat, però també ha obert un diàleg sobre la informació, les dones, la cultura i el món. Durant l'acte també s'han lliurat els premis del concurs de cartells d'aquest any. El Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya acull l'acte central de commemoració del Dia Internacional de les Dones, amb una xerrada amb la periodista de llarga trajectòria Rosa Maria Calaf. La conferència, en format entrevista amb la també periodista Marta Beguer, ha estat un repàs per diversos temes d'actualitat, però també un diàleg en profunditat sobre la informació, les dones, la cultura i el món. Calaf ha fet una defensa de la diversitat i la cultura i ha criticat l'anomenada cultura de masses com a simple producte de consum. L'experta corresponsal en més de 170 països també ha defensat una informació objectiva com a garantia de les llibertats socials. No pot permetre's que en un mitjà de comunicació, una eina de coneixement, de formació, d'entreteniment, com és un mitjà de comunicació, s'hi posin tòxics que portin a l'hospital el cos social. I en el pitjor dels casos és manipular i desinformar, no? És a dir, manipular les idees per afavorir causes, no? Això no es pot fer en un mitjà de comunicació, o sigui, hi ha una responsabilitat social. En l'acte s'ha fet entrega dels premis del concurs de cartells del 8 de març. Clara Ruiz és l'autora de A Punt, el cartell guanyador d'aquest any. Les finalistes han estat Alicia Ortiz i Fina Viturtia. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha tancat l'acte alertant de que no tot s'ha aconseguit pel que fa a la igualtat de la dona i ha fet una crida per continuar lluitant en favor del respecte, la igualtat i la llibertat. I també dins el programa d'activitats del Dia Internacional de les Dones, l'Orbital 40 ha organitzat la jornada Getting Contacts Women Terrassa. L'objectiu de la trobada és establir una xarxa de relacions entre dones empresàries i emprenedores. Un centenar de dones de diferents àmbits i sectors laborals han participat aquest dilluns en la jornada de motivació i treball en xarxa Getting Contacts Women Terrassa. L'acte, enmarcat en el programa d'activitats del Dia Internacional de les Dones, pretén facilitar la cultura de la relació com a element estratègic de competitivitat empresarial. Establir aquesta xarxa relacional, en aquest cas, entre dones empresàries, emprenedores, directives, persones relacionades amb el món industrial i empresarial que tinguin aquest coneixement, diguem-ne, personal. A la inauguració de la jornada, la regidora de Polítiques de Gènere ha animat les participants a defensar el tarannà femení en les seves tasques i lluitar per la igualtat per estar present en tots els àmbits. I l'única manera d'anar obrint-nos camí
i de que aquesta igualtat sigui efectiva és fer doncs, aportacions com la que avui estem fent. Que sàpiga el món que les dones som el 50% de la població mundial i el món no pot anar a millor si el 50% no estem a tot arreu. L'acte ha començat amb una taula rodona on quatre dones han explicat la seva experiència en el món de l'empresa i la seva visió del model de lideratge femení. Just després, les assistents s'han dividit en diferents grups per establir contactes d'acord amb els seus interessos laborals. La jornada Getting Contacts Women Terrassa està organitzada per Orbital 40 amb la col·laboració del Servei de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa. Continuem parlant d'actes relacionats amb el Dia de la Dona. Divendres, els Amics de les Arts ha acollit la xerrada Pioneres del Feminisme a Catalunya, Teresa Claramunt, Soledad Gustavo, Mujeres Libres. Rosa Maria Fernández, presidenta del Casal de la Dona de Terrassa i primera regidora de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament, ha presentat l'acte que ha anat a càrrec de la historiadora Laura Vicente. Durant la xerrada, Vicente ha repassat la vida de Teresa Claramunt, sindicalista anarquista nascuda a Sabadell, impulsora el 1892 de la primera societat feminista espanyola, la Societat Autònoma de Mujeres de Barcelona. Vicente, que és doctora en Història per la Universitat de Saragossa i té un màster en Estudis de la Dona per la Universitat de Barcelona, també ha parlat de Soledad Gustavo, pseudònim de Teresa Mañé, mestra i escriptora també anarquista, nascuda a Vilanova i la Geltrú i mare de Federica Montseny, que va ser ministra durant la Segona República i la primera dona en ocupar un càrrec de govern a l'Europa Occidental. Moltíssim, o sigui, és... clar, no tenia pensat dir això, ho diré molt breument perquè si no... Aquest dissabte s'han lliurat a l'Auditori de Barcelona els Premis de Recerca Jove. Un total de 95 alumnes i 11 centres d'ensenyament secundari català han estat guardonats pels seus treballs d'investigació científica. Del Vallès Occidental han estat premiats 2 centres i 22 alumnes. Les escoles premiades són el Centre d'Estudis Gresol de Terrassa i l'Institut de Castellà, situat a Castellà del Vallès. De Terrassa també ha estat premiat l'alumne de l'Escola Pia, David Castells. Altres centres amb alumnes guardonats són els següents: de Sant Cugat del Vallès, els instituts Arnau Cadell i Leonardo da Vinci i el Col·legi Pureza de Maria; de Sant Quirze del Vallès, l'Institut Sant Quirze; de Santa Perpètua de la Mogoda, l'Escola Tabor; i de Sabadell, l'Institut Escola Industrial i el Col·legi Mare de Déu de la Salut. A la 32a edició dels Premis s'hi han presentat un total de 285 treballs realitzats per 384 alumnes. A banda del premiar l'esforç dels alumnes i el treball en equip, els Premis reconeixen també el foment de les vocacions científiques per part dels centres. De l'Escola Tabor, Santa Perpètua de Mogoda, pel treball Com et mous? La Masia Freixa ha acollit aquest dissabte la trobada d'empreses de turisme industrial. L'acte ha comptat amb l'assistència de Teresa Casals, regidora de Turisme i vicepresidenta de la Xarxa de Turisme Industrial de Catalunya, XATIC. També hi ha acudit Jordi Garreta, responsable i coordinador de Turisme a Terrassa. 7 empreses de diferents comunitats autònomes han participat a l'acte, totes operadores de turisme industrial, tal com agències de viatges o intermediaris que organitzen visites a empreses, i totes expertes en turisme. Els Bombers de Terrassa han celebrat aquest dissabte una missa de commemoració del patró del cos de bombers, Sant Joan de Déu. L'acte s'ha celebrat a les 12 del matí al Parc de Bombers de Terrassa, situat a l'Avinguda de Barcelona. Carme Labòria, tinenta d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, ha assistit a la cerimònia en representació de l'alcalde, Jordi Ballart. Després de l'acte religiós, els assistents han gaudit d'un aperitiu de celebració per la festivitat. S'encaixaven els deixebles de Jesús i els deia: no necessiten els qui estan bons, sinó... Comencem els esports amb un Terrassa que ha golejat el Vilafranca aquest diumenge per 4-0. Els agarens s'han signat una primera meitat de cine i es mantenen a 2 punts de la zona de play-off d'ascens. Diumenge el Terrassa visitarà el Palamós en un transcendental partit en terres gironines.
El Terrassa agafa velocitat de creuer i deixa ben clar que se l'ha de tenir en compte pel play-off, tot i que la distància amb la quarta posició es manté 2 punts. El conjunt de Miqui Carrillo ha fet aquest diumenge el millor partit de la temporada, golejant 4-0 el Vilafranca. L'afició respon a la crida que havia fet el club i unes 1.400 persones s'han desplaçat a l'Olímpic, triplicant l'assistència habitual de cada partit. El Terrassa ha sentenciat en el primer temps, el qual s'ha arribat amb un resultat de 3-0. Carles Montoro ha avisat en el primer minut amb una rematada al travesser. L'efectivitat de cara a porteria, però, ha estat molt alta i els agarencs han aprofitat els espais que ha deixat el seu rival per encarrilar la victòria. Als 17 minuts, Montoro culminava una gran assistència de Gallar per batre Ramírez. En el 32 era Jaime qui treia petroli d'una gran passada de Batanero per superar el porter del Vilafranca. I abans del descans, Jaime repetiria. Aquest cop és Pere Sagarra, des de la seva posició a la defensa, qui veu el desmarcatge de Jaime, que s'anticipa a la sortida de Ramírez. Montoro ha estat a punt de fer el quart abans d'enfilar el túnel de vestuaris. Ni amb el 3-0 el Vilafranca ha reaccionat. De fet, el Terrassa podia haver aconseguit un resultat d'escàndol. Gallar ha fet el definitiu 4-0 en el minut 77, amb una molt bona rematada ajustada al pal. Penso que sabien que hi ha l'espai, amb jugadors que tenim ràpids i farien mal, i penso que aquí la primera part s'ha sabut, bueno, a trobar el forat, no? I a l'espai que havia a la defensa rival, no? I bueno, penso que la primera part hem sigut superiors, hem tingut la pilota, hem dominat, hem generat ocasions, hem marcat, que si us importa el futbol, fica gol, no? I bueno, content per la victòria, per la porteria 0 i per guanyar amb solvència, que també va molt bé. Amb aquest triomf, els de Carrillo continuen 6ens, ara amb 49 punts, els mateixos que té el seu proper rival, el Palamós. De fet, qui perdi aquest partit podria donar un pas enrere en les seves aspiracions. Per això, el Terrassa ha posat un autocar a disposició de l'afició perquè vagi a recolzar l'equip en aquest transcendental partit. I en waterpolo masculí, el Natació Terrassa ha caigut eliminat en les semifinals de la Copa del Rei pel Club Natació Sant Andreu. Els de Dani Nar, que en quarts de final van derrotar el Club Esportiu Mediterrani, van perdre 7-5 contra els anfitrions. El títol va recaure en l'Atlètic Barcelona, que va guanyar 14-5 i va sumar la 10a Copa del Rei. El Club Natació Terrassa no ha pogut passar de les semifinals de la Copa del Rei de waterpolo després de caure contra els anfitrions, el Club Natació Sant Andreu. Divendres, el conjunt de Dani Nart va haver de suar de valent per passar ronda de quarts davant del Mediterrani, a qui va derrotar per 5-8. Els barcelonins van ser superiors en els dos primers quarts, fins al punt de dominar per 3 gols de diferència. Els agarencs, però, van reaccionar a la represa i van capgirar el marcador, clavant un parcial de 0-4 davant d'un rival incapaç de fer cap gol en tota la segona meitat. En les semifinals de dissabte, el Natació es va trobar al Sant Andreu, que havia derrotat el Club Natació Sabadell en quarts de final. Un cop més, els terrassencs no van sortir amb la intensitat necessària i van veure com els anfitrions marxaven al descans amb 4-1. En el tercer període, el Natació es va posar les piles i es va tornar a enganxar el partit, col·locant el 6-5 i amb opcions d'empatar. Va ser llavors quan va sorgir la figura de Ramon Santís. El porter del Sant Andreu va aturar les últimes rematades dels de Nart, inclosa una amb el cap a xut de David González. Sergi Trilla es va acabar sentenciant amb el 7-5 final. El fet de començar doncs, un altre cop en el marcador, doncs, 4-1, et condiciona moltes coses. Et condiciona doncs, els canvis, et condiciona un estrès innecessari, no? Doncs que, o necessari per intentar buscar la remuntada, i això fa aquest desequilibri, que no puguis fer els canvis, les rotacions de jugadors necessàries, suficients com per arribar prou frescos al partit. No? Cal destacar l'actuació del porter del Santís, bueno, que ha estat extraordinari. No? El Sant Andreu, però, no ha tingut cap opció davant l'Atlètic Barceloneta, que, com era de preveure, ha tornat a revalidar el títol, sumant així la seva 10a Copa. La final no ha tingut color. Els mariners han vençut per un clar 14-5. En canvi, les noies de natació han guanyat després de golejar BP 98 de Navarra per 21-9. L'últim classificat no va ser rival per a les agarenques, que continuen en 6a posició, i a només 6 del 5è, el Club Natació Rubí. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa s'ha retrobat amb la victòria després de guanyar aquest dissabte el waterpolo 98 de Navarra per 21-9. L'últim classificat no ha estat rival per les agarenques que han controlat en tot moment el partit.
De fet, el tècnic Xavi Pérez ho ha aprofitat per donar minuts a les jugadores menys habituals. Les rotacions a la banqueta s'han traduït en gols per part de totes les jugadores que han saltat a l'aigua. L'empat 1 dels primers minuts ha estat un miratge, perquè posteriorment el Natació ha aconseguit un parcial de 5-0 que ha encarrilat el triomf. Les locals no s'han relaxat i han mantingut la intensitat al llarg de tot el partit, marxant al descans amb un tempteig de 11-3. A la represa, res ha canviat amb una Natació que no ha fet més que eixamplar les diferències. Gemma Gutés, amb 6 gols, ha estat la màxima realitzadora del partit. Eren 3 punts bàsics aquí a casa nostra contra un rival que no havia sumat i la clau del partit ha estat la nostra intensitat. En cap moment hem menys tingut el rival, sempre ens hem pres el partit amb molta seriositat. Les noies sabien que avui sí o sí havíem de donar una bona imatge després d'algun partit que no havíem estat al nivell que tothom espera de nosaltres. A la classificació tot continua igual. El Natació Terrassa es manté en 6a posició, ara amb 22 punts a només 6 del 5è, el Rubí. Dissabte l'equip de Pérez té una bona oportunitat de sumar la segona victòria consecutiva, ja que visita el penúltim, el Club Natació Hospitalet. Coincidint amb el Dia de la Dona, Terrassa ha acollit la 7a trobada de la dona trabucaire de Catalunya. Hi han participat 150 trabucaires de 10 colles catalanes diferents. El recorregut ha acabat a l'Ajuntament, on s'ha fet la recepció institucional. Aquest ha estat el tret de sortida de la trobada de la dona trabucaire de Catalunya. Enguany, Terrassa ha estat la ciutat designada per la Coordinadora Nacional per acollir aquesta celebració. Les activitats han començat a 9:45 del matí d'aquest diumenge i han tingut el seu moment àlgid amb la cercavila a les 12 del migdia pels carrers del centre. Hi han participat 150 trabucaires de 10 colles catalanes diferents. El recorregut ha acabat a l'Ajuntament, on s'ha fet la recepció institucional. L'alcalde Jordi Ballart ha rebut la comitiva i ha remarcat que aquesta jornada situa Terrassa en el mapa com una de les ciutats trabucaires de Catalunya. La trobada ha format part de la 50a d'activitats que s'han fet a la ciutat emmarcada en el Dia Internacional de les Dones. En aquest sentit, la regidora de Polítiques de Gènere, Almudena Almagro, creu que s'han fet molts avenços pel que fa a la igualtat en els darrers anys. És una mostra més de que en tots els àmbits la dona, mica en mica, s'ha d'anar obrint pas i agafar un paper rellevant. I més, com dius, una associació doncs, que tenia un caire tradicional bastant masculí, no? Laia Maesso Sallarès ha estat la pubilla trabucaire de Catalunya 2013-2014 i s'ha mostrat molt satisfeta de com s'ha desenvolupat la jornada. A part de que ens ha fet molt bon dia, que estem molt contents per això, creiem que a totes les colles els ha agradat molt la visita cultural, els ha agradat la ciutat, i de fet tothom amb qui hem parlat estava molt content i que els ha agradat la sortideta que hem fet avui. Ha estat a la mateixa sala de plens on s'ha decidit la seu de la 8a edició de la trobada de la dona trabucaire del 2015, que es farà a la ciutat de Valls. Les dones també han estat les protagonistes de la cercavila que ha recorregut al centre dissabte a la tarda i ha participat una desena de colles de cultura popular de la ciutat. Una desena de colles de Terrassa han recorregut els principals carrers del centre de la ciutat aquest dissabte a la tarda amb una cercavila. Ho han fet amb una característica especial, i és que per un dia qui ha participat de la cercavila només han estat les dones. D'aquesta manera, les colles de cultura popular han celebrat el Dia Internacional de les Dones, reivindicant el seu paper a la societat actual. Una mica donar més visibilitat, no?, a les aportacions de les dones a tots els àmbits, inclús en el nostre, que potser no estava tan vist. És un món que potser es pensa més que és d'homes que de dones. Sobretot felicitats a totes les dones, no només a la dona treballadora, sinó a totes les dones, perquè totes contribuïm a tenir un paper molt important en la societat i això s'ha de reconèixer. Les dones han estat les autèntiques protagonistes d'una jornada que també ha servit per posar en valor les tasques que desenvolupen dins les mateixes colles. Som unes 18 o 19 noies i el nostre paper doncs, és aportar optimisme a la colla, passant-s'ho bé i fer gresca i alegria. Suposo que estem com més, no sé, indefenses a moltes coses, però bueno, lluitant, sempre lluitant per donar a conèixer que les dones també podem fer coses que fan els homes, perfectament. Tirar foc, portar una colla endavant i moltes altres coses. La cercavila ha acabat al Raval de Montserrat, on s'hi ha llegit un manifest.
El grupo folclórico Los Pilares d'Aragón ha festejat aquest cap de setmana el centenari del Centre Aragonès de Terrassa. Per aquesta raó, dissabte s'ha celebrat la Ronda Jotera. La cercavila s'ha iniciat a les 7 de la tarda al Raval de Montserrat i ha recorregut els carrers de Sant Pere, Cardaire, Fontvella i Plaça Vella. La marxa ha finalitzat novament al Raval de Montserrat. Amadeu Aguado, regidor de Cultura, ha assistit a l'acte. Dins els actes de celebració del centenari, aquest diumenge s'ha inaugurat una exposició sobre aquests 100 anys del Centre Aragonès de Terrassa al carrer Doctor Pearson, número 139, a la seu del Centre Aragonès. Marxem avui amb la música d'Isabel, el musical que ha acollit aquest dissabte al Centre Cultural amb motiu de la Dia de la Dona. Un muntatge basat en Isabel Vila, la primera sindicalista catalana i primera dona que va dirigir una escola laica a Catalunya. Un musical que després del seu exitós pas per Girona s'ha pogut veure a Terrassa i visitarà la Faràndula de Sabadell el proper 23 de març. Més notícies al terrassadigital.cat. Fins demà, que vagi molt bé. La pluja en compàs d'any.